Ara veuràs! Què et penses que ets? Qui sou? I què voleu de mi? Complim ordres com a defensors de la justícia. Som superherois. Cor petit! Reconec que m'esperava més de tu. Em pensava que series un rival més digne. L'exèrcit de la cinta vermella tornarà! Pare! Pan! Necessitem un heroi. Oi que mola? Les meves sospites s'han confirmat. Ja sé qui són els dolents. Sun Quan, m'has de demostrar el teu autèntic potencial. Us esclafaré! Punyeta! Bola de drac super! El superheroi!